La pèrdua auditiva o hipoacúsia afecta a una gran part de la població en totes les franges d'edat. Nens, joves, adults, tot i que habitualment l'associem a una disminució de les capacitats sensorials que es produeix pel pas del temps. Estem al Centre d'Audiologia Albert Martín de Sant Cugat del Vallès, on el senyor Albert Martín, audioprotesista, ens parlarà d'aquest tema. Bon dia, senyor Martín. Què és la pèrdua auditiva o la hipoacúsia? Com la definiria? Tècnicament el terme és la hipoacúsia i, com tu dius, és una mancança d'alguna de les facultats de poder escoltar correctament. Aleshores, n'hi ha diferents tipus i el que sí que es fa és fer un diagnòstic quan alguna persona té alguna sospita de que està succeint algun d'aquests efectes que no l'està poguent deixar una vegada escoltar bé o molts cops és que no pot entendre bé, més que escoltar. I les causes d'aquest problema, quines serien? No hi ha diferents tipus de causes? Les causes es donen, poden ser múltiples, es poden donar des dels primers inicis, inclús en la gestació, en l'embaràs, es pot donar qualsevol afectació i això pot derivar en que el nadó neixi amb una pèrdua d'audició. Fins després, al llarg de la nostra vida, doncs, poden haver-hi elements com podria ser un accident, una medicació que ens provoqui una autotoxicitat. Hi ha diversos factors i després amb l'edat, igual que ens passa amb la visió, i doncs també ens succeeix amb el tema auditiu. No? I el tractament de la pèrdua auditiva depèn del cas que sigui o quin seria? Primer de tot s'ha de fer un bon diagnòstic. Depenent del que dèiem de l'edat del pacient, doncs s'utilitzen un tipus de tècniques o altres. En el nostre cas fem tot el ventall perquè també fem audiologia infantil i aleshores doncs, les tècniques de detectar aquestes pèrdues auditives són amb una tècnica concreta i en els adults doncs, amb uns altres paràmetres. El que sí que es busca, com dèiem, és obtenir un bon diagnòstic i a partir d'aquí doncs, veure quin és l'origen de la patologia. Pot ser a nivell intern on hi ha una afectació del nervi auditiu o poden haver-hi altres consideracions. Soc la Carla i ja vaig néixer amb un problema d'audició. Tinc una sordesa mitjana i llavors va ser una mica complicat a l'hora de diagnosticar-me aquest problema. Que els meus pares, quan era petita, tenien la mania, bueno, a mi ara això m'agrada, que ens gravaven en moltes excursions o activitats que fèiem com a família. I fa poc em vaig mirar una filmació d'aquestes, surto caminant davant d'ells, els meus pares de sobte comencen a cridar-me que passarà un cotxe, camina per tard a la carretera perquè si no m'atropellaran. Es veu com ells van cap a mi i em diuen Carla, no ens fas cas, no sé què, sempre estàs passant de nosaltres. O sigui, que em feien com una mica de bronca, però jo realment no el sentia. Pèrdua auditiva no sé el que és, perquè ja vaig néixer així, amb una atròfia del nervi auditiu, per tant, parteixo de zero, sense haver tingut una experiència d'haver sentit primer i després perdre l'audició. La música era sempre un soroll que jo sentia, però era un soroll. Ara és com aquell que diu que gràcies a la potència que tenen ara aquests audífons avui en dia, sento el color de la música. L'evolució que ha tingut la indústria que fa la fabricació dels audiòfons ha fet un salt molt, molt important aquests anys. Tecnològicament, va molt de la mà de tal com s'estan desenvolupant totes les tecnologies, tant com la telefonia mòbil, el tema dels ordinadors. Aleshores, tota aquesta indústria se'n beneficia, no? de tots aquests paràmetres i els aplica. És a dir, que avui en dia ens trobem amb tot un ventall de sistemes molt bons, amb fabricants realment a molt alt nivell, i a partir d'aquí doncs, tu tens moltes eines com per poder, depenent de la patologia que tinguis, aplicar un sistema o un altre. És a dir que pràcticament diríem que un tant per cent molt elevat de casos tenen un bon pronòstic a l'hora de ser adaptats amb audiòfons actualment. Per Bluetooth estem vinculant els dispositius amb l'audiòfon. I la televisió, que això és molt important, si no la puc seguir, i l'ordinador. Tot el que té Bluetooth es pot connectar amb això.
una manera molt bona de poder portar l'adaptació a uns termes correctes és analitzar quines són les necessitats i fer aquella adaptació totalment a la mida d'aquelles necessitats. S'ha de tenir en compte que les persones amb pèrdua auditiva també tenen, diguéssim, unes fluctuacions les seves capacitats sensorials que poden ser afectades per un refredat, per la pròpia pèrdua que tingui una progressió en el temps. Això s'ha d'anar seguint amb l'audiòfon. La pèrdua auditiva normalment sempre té una evolució en el temps. Aleshores, el que sí que es fa és un seguiment. I per això, dintre del protocol, com treballem nosaltres, doncs està marcat en fer una sèrie de revisions durant l'any que ens garanteixen tant el correcte funcionament del sistema com el nivell d'audició en cada moment que fem aquesta revisió. Sí que és cert que a vegades ens trobem amb patologies que provoquen una pèrdua sobtada. Aleshores, aquí també s'hi ha d'actuar-hi ràpidament. I els ajustos els feu de forma informàtica, a través de l'ordinador, actualment? Sí, avui en dia ja no hi ha sistemes manuals, per dir-ho d'alguna manera, perquè tot està digitalitzat i tots els audiòfons, les seves correccions es fan a través del software. Soc un esportista, estic fent un grau superior d'esports al centre del rendiment d'aquí de Sant Cugat i estem cada dia fent una sèrie d'activitats, a natació, a futbol, pista de córrer, suar... Clar, fem totes les activitats i no m'impedeix fer cap d'elles. L'altre dia, per exemple, vaig estar en una escola i em van dir: "Què portes a les orelles?" I vaig dir: "Porto uns audífons per poder escoltar-te bé." I la gent es quedava sorpresa, dient: "Ostres, mira, no és tan jove." I un xaval em va dir: "Jo també em porto." I dic: "Ostres, mira." Va ser una coincidència. Jo no m'ho trobo com una cosa dolenta, sinó: "Oh, mira, porto audífons, estic segur a mi mateix i realitzo una vida normal i corrent. I per poder sentir-te bé i escoltar-te bé, els necessito." Així com portar ulleres, però jo porto audífons. Això, per sort, ha canviat totalment i l'estigma aquest, els fabricants han desenvolupat sistemes cada cop més invisibles, cada cop més discrets, perquè sempre el tema estètic ha marcat molt el nostre sector, però per contra el que acabes demostrant i veient és que els pacients en prescindeixen totalment d'aquests estigmes perquè estan valorant realment el per què s'ha fabricat un audiòfon, que és per poder comunicar-te i per poder sentir, no? Si jo no ho dic que soc sorda, o que porto audífons, doncs no s'enteren que els porto, perquè bé, són tan petits que no es veuen. Respecte a la vida quotidiana, doncs sí que he mirat també moltíssim. Clar, també en contacte amb els meus amics o amb la meva família, doncs també vaig mirar molt. El vostre centre està anomenat com un centre preferent d'atenció audiològica pediàtrica pel vostre tractament especial del tema infantil i la vostra metodologia pròpia a l'hora de realitzar les proves de diagnòstic o les audiometries. Com s'efectuen aquestes proves? Això passa prèviament per tota una formació. Tots els professionals d'aquests centres s'han format amb audiologia infantil, d'acord, tant assistint a cursos com per part dels mateixos fabricants que tenen els seus departaments pediàtrics. Fer una audiometria amb un nen que ve sortint del col·le i ja porta moltes hores cansat no és fàcil. Aleshores, doncs, has de tindre les teves eines i els teus recursos, doncs, per poder treballar amb ell i que allò li sigui un temps agradable i no li sigui una càrrega el poder fer aquest procés. I aleshores aquí és vital per poder obtindre la correcta informació, perquè si no estem amb el que dèiem, si no et portem una bona correcció, els resultats que obtenim no són bons, i això deriva, en el cas dels nens, en tot el seu tema acadèmic. Nosotros, desde la escuela que trabajo, la Farga Infantil y el Colegio La Farga, apostamos mucho por la inclusión. Y los niños con una deficiencia auditiva se pueden adaptar perfectamente a una escuela normal. También es muy importante la formación que das al profesorado y que ellos entiendan de que a pesar de que un niño o una niña que lleva audífonos oye, porque eso le permite oír bien, necesita una atención especial, pues que se le mire a la cara, que haya luz, que tenga en cuenta que cuando hay sonidos de fondo, pues oye de una manera distorsionada. Vau participar en una campanya
d'enviar uns audiòfons a una persona que està en un campament saharaui. Ens podries explicar una mica com va ser aquesta experiència? A través d'una infermera d'aquí del centre sanitari Can Móra, que està en contacte amb els campaments saharauis, doncs ens va comentar això, que hi havia un adult amb una patologia i que aviam si trobàvem algun sistema per poder-los ajudar. I els hi vam dir de seguida que sí. Teníem un equip que ens havien donat i aleshores nosaltres vam fer tota la feina de preparar-lo, vam aconseguir que li fessin una audiometria, cosa que no era fàcil en el campament, i a partir d'aquí doncs vam preparar tot el material, el vam enviar a través d'ella, d'aquesta infermera, en el campament, i la veritat és que el feedback que tenim és bo. Les condicions en allà no són gens bones, amb la qual cosa vam haver de preparar-ho tot molt bé, perquè pel tema sobretot de la pols, de la humitat, doncs preparar tota una sèrie de coses que no són habituals. Però bueno, ho vam aconseguir i la veritat molt, molt satisfet, no?, poder donar sortida així. El fet de portar els audiòfons, a part del guany que suposa en el moment físic d'escoltar els sons, també permeten treballar aquesta capacitat de comprensió del cervell que té quan arriben els sons de l'exterior. Diguéssim que si no portes els aparells, aquesta capacitat amb el temps es va perdent. Sí, de fet, hi ha els audiòfons aporten una doble funció, no? Fan la correcció, però fan una part molt important, que és l'estimulació. Aleshores, de fet, per l'oïda sentim, escoltem, però realment interpretem a través del cervell. Aleshores, tota la via auditiva ha d'estar estimulada. Creuar aquesta porta significa acceptar una realitat, demanar ajuda, posar-se en mans de professionals i el més important pot ser el començament d'una nova vida.